Després que ahir declarés davant del Tribunal Superior pel cas que en diumenge, avui Miquel Nadal tornava a tenir una cita amb la justícia. Ha declarat voluntàriament davant del jutge instructor del cas maquillatge a continuació dels tres principals implicats, socis i exsocis de la productora Vídeo U. Nadal ha estat interrogat sobre la composició accional de l'empresa. L'expresident d'UEM, que ha anunciat aquesta setmana la seva dimissió com a regidor a Cort, ha aportat informació sobre alguns dels socis i sobre la possibilitat que alguns d'ells actuessin com a testaferro d'altres persones. És el cas de Víctor García, propietari d'una 25a part de Vídeo U. Aquí la investigació relaciona amb la presidenta del Parlament, Maria Antònia Munà, també imputada en aquest cas. Nadal ha dit davant del jutge que Munà li va entregar un sobre amb 300.000 euros en efectiu dins un cotxe oficial per comprar Vídeo U.